Em posaré dreta, perquè així us veig més bé. Després de sentir l'exposició d'en Jordi, em recordo d'una frase, que és la que em va dir la meva germana, que no sé si està aquí, jo tinc dues germanes de família, després en tinc 27 al monestir, però de família dues i un és advocat. I em va dir una frase, que és aquesta, diu, ¿qué es derecho? Lo que está bien hecho. ¿Y qué es ley? Lo que dice el rey. Sabeu que això els ensenyen a la facultat de dret. Llavors, després de sentir això que ens deia el Jordi, em sembla que és una frase adequada per estar alerta. Per què? Perquè el dret, que també en podem dir la justícia, allò que està bé, és igual al fonament de la llei. Però està claríssim que el dret o la justícia no són la llei. Haurien de ser, si la cosa va bé, el fonament de la llei. De fet, és el fonament de la llei que mereixi aquest nom. Però la llei, fins i tot quan està ben feta, no és el dret, no és la justícia. I això és la distinció que ara s'ha posat des de fa uns anys, per sort, molt de moda, que és la de dir això potser és legal, però no és legítim. Quantes coses sabem que hi ha que són legals perquè la llei ho diu, perquè com la llei la hace el rei, la llei diu el que digui el rei, i qui llegiu rei, literalment, perquè en aquest país o en aquest estat encara ho hem de dir així, o figuradament, qui mana fa la llei. Doncs bé, amb aquesta constatació jo també tenia com unes consideracions inicials que puc saltar perquè també les has incloses, quan el Jordi ha fet aquest èmfasi tan fort entre el que és la capacitat de votar, ell no ho ha dit així, però i la de revocar. I com la capacitat de votar, de vegades nosaltres la democràcia, i volem una Constitució per assegurar un estat de dret i democràtic. I un estat de dret, el Miquel ha explicat abans què és un estat on la persona sap què li pot passar si fa segons quines coses o deixa de fer-ne unes altres. Això és un estat de dret, això és tenir una seguretat jurídica. Perquè si no, és obvi que tens una inseguretat bàsica si algun poder que està per sobre teu pot de forma arbitrària castigar-te o premiar-te per coses que tu no sabies que mereixien càstig o que mereixien premi. Llavors és obvi que aquesta seguretat jurídica és fonamental, aquest estat de dret, però en diem un estat de dret i democràtic. I democràtic de vegades s'entén de forma reduccionista i diem democràtic vol dir que es pugui votar, volem votar i les urnes, i emfasitzem les urnes i el votar, i jo crec que ho fem correctament perquè és obvi que sense votar i sense urnes aquí no hi ha democràcia que valgui. Hi ha d'haver un moment on les persones de forma individual i secreta i lliure i amb totes les garanties puguem dir sí, no, o escollir un nom o escollir unes persones i exercir aquest dret a vot. Però com també acabem de veure, aquest dret a vot, i fan falta dues coses més que no m'extendré, una no ha sortit en l'exposició prèvia o les exposicions prèvies, és abans de votar tu has de poder deliberar, és a dir, hem de poder tenir els espais garantits, suficients en el temps i en les maneres per poder ponderar correctament i suficientment i de forma bilateral i dialogada si cal, ponderar allò que anem a votar. I ponderar vol dir tenir tota la informació necessària per fer-ho d'una forma responsable, perquè si tu la informació que t'arriba és d'uns determinats candidats, una informació que no és veritat, després quan ja els hem votat ens diuen que no tenen les carreres que se suposa que tenien, per exemple, per dir un exemple banal. Doncs si tu no tens la informació, tu votes i exerceixes el teu dret a vot lliure i sobirà i allò no és democràcia, perquè no tenies la informació, la llibertat no l'estàs exercint. Però encara, o igualment greu és que després d'haver deliberat correctament i d'haver votat lliurement, si no tens el dret de revocar, tu quedes en mans, com deies tu Jordi, el de Santa Rita, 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 doncs ja m'han votat i fins d'aquí 4 anys ara us aguanteu. És obvi que això és tan bàsic de la democràcia que fa feredat en el segle XXI que tinguem unes constitucions que això no ho garanteixen, que d'això no en parlen. I encara ens omplim la boca amb la paraula democràcia i per això té i continua tenint malauradament tota la vigència aquella reivindicació bàsica del moviment dels indignats del 15M, que és això de què li diuen democràcia i no ho és. Clar que tenia això, el suport de més d'un 80% de la població, perquè és veritat. O aquell altre, també eslògan del 15M, no nos representen o no ens representen, doncs és clar, perquè és en aquest context que estem parlant. Una altra distinció que és com una mica prèvia és la del poder constituent i el poder constituït. I també, encara que no amb aquestes paraules, ha sortit a les intervencions prèvies. Si estem parlant de democràcia, el poder constituent,
que vol dir el qui fa la Constitució i tot el que emana de la Constitució, i el Jordi ha llegit aquest primer article de la Constitució espanyola, que després els següents articles ja es dediquen a deixar inhàbil, però això és un principi fonamental. El poder constituent en una democràcia és del poble. I el poder constituït depèn sempre i ha de dependre d'aquest poder constituent. Però això, que és un principi teòric, hem d'assegurar-nos que la Constitució ho garanteix, garantint els mecanismes perquè això s'exerceixi, perquè si no és un mecanisme teòric i és allò que en diem democràcia segrestada. Sí, les lletres majúscules hi són totes, però com ho fem això? I és allò que diuen, vostès facin, com es diu allò, vostè faci la llei, que jo ja faré el reglament. Això és obvi. Vostè faci la llei i m'ho posa amb unes lletres de motllo, i si cal a les tauletes de la llei i em faci falta. I a mi em deixa fer el reglament, que és el que a última hora farà operativa aquesta llei. Doncs bé, amb aquesta introducció és tot aquest acte i tot això que estem fent per anar-nos animant mútuament a prendre consciència de com n'és de fonamental i d'important aquest moment que estem vivint al nostre país, en el qual hi ha hagut un Parlament, que això va ser el 9 de novembre, ha dit aquí s'inicia un procés constituent. Hi ha hagut un govern que diu això ho honorarem, ho farem. Si ho faran o no ho faran, ara ens hem de dedicar a veure fins a quin punt aquesta responsabilitat no hem de, o quin perill tenim si aquesta responsabilitat ens sembla que el que hem de fer és veure, a veure com ho fan en el Parlament, és veure com ho desenvolupen. Si fem això perdrem una finestra d'oportunitat única i fonamental i molt, diríem, transcendental que tenim en aquest moment. És una finestra d'oportunitat, és un potencial, però aquest potencial acabarà en no res, perquè heu vist exemples previs, i aquí podem pensar, aquí segur que la farem, de manera que, encara que no tinguem control ciutadà, encara que no ens mobilitzem, encara que no estiguem fent un contrapoder des de baix i popular, aquí som especials i tot sortirà bé. Doncs no. Aquí hi ha uns antecedents, i ara us explicaré el cas concret d'Islàndia, que volia comentar, perquè veieu que en el segle XXI i en països on la gent estava activada i estava alerta, com aquests principis que ara hem exposat i que a Islàndia ho han treballat igual i la gent es va convèncer igual de com era d'important fer una Constitució diferent, però com pot quedar això aturat a diferents nivells, posaré els exemples. Per tant, tot això és per animar-nos, no per fer un exercici de tipus teòric, sinó perquè estem en un moment de mobilització ciutadana i la mobilització no es fa només amb l'ànim o només amb l'impuls, que és fonamental perquè sense això no ens mobilitzem, es fa també amb el coneixement. El coneixement és poder i saber aquestes coses que avui estem debatent aquí és fonamental perquè quan t'expliquin com es faran les coses doncs tu puguis tenir aquesta consciència crítica a punt i diríem sàpigues què s'hi juga amb aquests títols o aquestes declaracions. Doncs bé, entrant en aquesta anàlisi més d'exemples que il·lustren això, fins i tot abans de parlar de la Constitució d'Islàndia, només breument també us vull fer un resum ràpid de com han funcionat, com s'han fet les constitucions més contemporànies que hi ha hagut en els últims 15-17 anys, perquè veieu que això que el Jordi ha explicat de les 4 fases, que ell ho ha explicat com si això fos el que passa a tot arreu, com si això, el procés constituent es fa així, fase 1, fase 2, fase 3, fase 4. Hem de discutir si aquesta és la millor manera de fer-la aquí, però el que és segur és que això no és com es fa a tot arreu, que una Constitució, ja en tenim un exemple aquí, us en recordeu de la Constitució Europea? Aquí n'hi va haver una, el 2005 em sembla que la vam votar. Doncs vosaltres veu fer la fase 1, o la 2, o la 3? Doncs no n'hi va haver, ni la 1, ni la 2, ni la 3. Això va ser un senyor que es diu Giscard d'Estaing, que, segons diuen, des d'una banyera de l'hotel Ritz, havent demanat que li reservessin 12 suites i 15 secretaris, doncs allà ell va escriure la Constitució. I això no hi va haver consulta popular i al final sí, hi va haver això del votar, però veieu-lo del votar, com que t'arriba al final i sembla que ja és democràtic. I a més, ja sabeu que no va sortir, llavors es va convertir en el Tractat de Lisboa. Per tant, no està escrit enlloc com s'ha d'escriure una Constitució i cada població que n'hagi d'escriure una o que s'hagi d'escriure una en el seu sí serà responsable de prendre consciència d'aquest moment històric i de veure quina és la millor manera de fer-ho. Per exemple, una d'aquestes constitucions més recents i que és important anomenar és la primera és la de Venezuela. La Constitució de Venezuela es va fer el 1999.
Després, com sabeu, de l'arribada al poder d'un partit polític que es deia el Polo Patriótico, que tenia com a líder màxim a Hugo Chávez i que havia anunciat, si arribem al poder, nosaltres volem reformar les coses des de la base. La gent el va votar i van guanyar. Llavors, què van fer? Van fer primer una consulta prèvia, un referèndum, a veure si la gent volia o no aquesta assemblea constituent, si volia o no que s'obrís assemblea constituent. Aquest referèndum previ hi va haver només un 39% de participació, perquè com sabeu allò va ser, era un context revolucionari i hi havia molta població, els més sobretot benestants que no volien que es toquessin les coses i la gent que estaven al seu voltant que volien fer tot el possible per boicotejar això. Hi va haver un 39% de participació només i aquest 39% hi va haver un 90% que volien que això es fes. Amb aquestes condicions es va convocar l'Assemblea Nacional, l'Assemblea Constituent a Venezuela. I aquesta Assemblea Constituent van escollir, Venezuela és un país, dono números rodons, de 30 milions d'habitants, i van escollir a 128 persones, això us ho diré perquè també hem de pensar a veure aquí, això si ho fem com s'hauria de fer i quins números hi hauria d'haver. Allà amb 30 milions van escollir 128 persones a l'Assemblea Constituent, de les quals 100 eren del partit de Chávez. Així és com va funcionar aquí. Va ser aquesta Assemblea Constituent la que va escriure la Constitució, no pas en intercanvi popular, diríem, amb consultes, ho van fer molt de pressa, amb un parell de mesos, 4 mesos, i al final la van sotmetre a referèndum. Bé, en aquest referèndum, que ja és el referèndum constitucional, per donar validesa a la Constitució, hi va haver menys d'un 50% de participació, un 47% de participació, i hi va haver un 71% a favor del sí. Així és com va anar el procés constituent, així a grans trets, evidentment, perquè si no ens estarem aquí fins demà. Però és perquè tingueu una mica d'idea de coses que han passat recentment i també de les conseqüències que té. El següent que hi va haver després del de Venezuela és el d'Equador. Aquest és de l'any 2008. A l'any 2008, una cosa similar al que havia passat a Venezuela, també un moment de canvi de govern i d'entrada en el govern de governs progressistes, en aquest cas no amb Hugo Chávez, sinó amb Rafael Correa i amb el seu partit, País. En aquest cas arriben i fan el mateix que ja ho havien dit que farien i que és una assemblea constituent. Equador és un país de 15 milions d'habitants i ells van escollir 130 persones per la seva assemblea constituent. Van fer el referèndum previ, i aquí no tinc la dada de participació, però hi va haver un 82% que van dir sí, volem fer una assemblea constituent. Es va fer el 2007 i el referèndum es va fer l'any següent, el 2008. Normalment els períodes, menys el de Venezuela va ser una mica més ràpid, duren això de 6 a 18 mesos, però també veurem excepcions. Ells van treballar, no com a Venezuela, tancats en una cambra tots aquests parlamentaris, o millor dit, assembleistes de l'Assemblea Constituent, sinó que van treballar amb 10 comissions de treball que els van dir meses constituyentes i que de fet el més interessant d'aquest procés és que van ser meses constituyentes itinerantes. O sigui que se'n van anar per tot el territori, per tot el país, a parlar amb la gent i van aconseguir involucrar de forma directa, amb contactes i suggerències que van anar recollint, a més de 70.000 persones de tot el país, fent aquesta itinerància i després també tenint audiències, diríem a la capital, on la gent hi anava i hi havia tot aquest intercanvi. Abans de tot aquest procés, bé, el referèndum va ser l'any 2008, com us he dit, i va ser un referèndum que es va aprovar aquesta Constitució. Abans de fer aquest procés constituent, hi havia menys d'un 2% de la població a Equador que sapigués citar algun article de la Constitució o sapigués dir alguna cosa de la Constitució més que, sí, en tenim una i es diu Constitució. Jo no sé què passaria aquí, perquè hi ha algun article, i sobretot després del que ha dit el Jordi, no? Però si no, això no és una cosa tan estranya, que aquest número, menys d'un 2% de la població, tingui consciència de què diu la Constitució. I clar, això veieu el que significa de dèficit democràtic, no? Si no sabem això. Després d'aquest procés que us he explicat d'Equador, hi havia més d'un 60%, que encara direm, home, això és poc, no? Bueno, però mireu-la, el canvi i el salt que es va produir. Més d'un 60% de persones que tenien aquest coneixement real sobre la seva Constitució. Un altre país, Bolívia. Bolívia va ser aprovada el 2009, tot i que va començar el 2006. A Bolívia són 10 milions d'habitants i hi havia 255 persones en aquesta assemblea.
A Bolívia van fer un criteri per escollir les persones que anessin a l'Assemblea General i aquest criteri va ser que es podia presentar tothom que volgués per ser assembleista, però havien de tenir el suport d'un partit polític, d'una agrupació ciutadana, que es podia fer precisament per donar suport a aquella persona, no vol dir una que ja existeixi, no? Però s'havia de fer o una agrupació ciutadana o un partit polític o un poble indígena, perquè aquest a Bolívia, això va ser en el context de l'arribada al poder del partit MAS, Movimiento al Socialismo, de l'Evo Morales. Són aquests 3 casos i quan arriba també havia dit això ho hem de canviar des de la base i per tant fem una assemblea constituent. I en aquest cas el 2%, aquest s'havia d'estar sponsoritzat per un partit polític, per una agrupació de ciutadans o per un poble indígena, que estan organitzats com a tal, i s'havia d'aconseguir un número de suport equivalent o superior al 2% dels vots vàlids que s'haguessin emès a les darreres eleccions. A la circumscripció per la qual et presentaves, perquè et podies presentar per una circumscripció o en el conjunt del país si era que et presentaves com a candidat a nivell nacional de tot el país. És pesat aquests detalls que dono? Jo ho faig, si no per donar una idea, sí que és una mica pesadet però ja acabo aviat, per donar una idea d'anar eixamplant l'horitzó aquest de dir això recentment en països que tots ens sonen i sabem una mica que han fet processos així, veieu com de diferent poden anar les coses i com d'important és qui prendrà aquestes decisions en aquest país, no? Qui ho decidirà com ho farem aquí. En aquest cas hi va haver, com us dic, una assemblea que es va reunir i es va dotar a si mateixa d'un reglament que deia tenim de 6, o sigui en cap cas podem estar reunits menys de 6 mesos, en cap cas més de 12, de 6 a 12, i al cap de 12 mesos no havia acabat la feina. No havien fet. I llavors el que van fer va ser, perquè aquests també van fer com els d'Equador, aquestes messes populares que van anar itinerants tota la zona interior del país perquè aquests governants en aquests contextos eren molt conscients que hi havia una majoria de la població dels seus països sense accés el que en diríem les rutes normals de participació ciutadana i els havien d'anar a buscar als cerros i a la selva i on fes falta i això ho van fer. Al cap d'un any no havien completat la feina i van demanar al Parlament una pròrroga, van allargar-se més, hi va haver problemes per poder arribar a unes, diríem, posicions comunes o acceptades per tots, però finalment es va fer aquest referèndum i ara sí. Us he dit que a Venezuela, que ho van fer dintre del Parlament, hi va haver un 47% de participació. A Bolívia, que era un procés igualment revolucionari, si no més, igualment trencador de tot el sistema que hi havia abans, van fer aquest procés de participació popular començant per aquest 2% i aquests candidats que podien ser qualsevol persona i van aconseguir en el referèndum una participació del 90%. I d'aquesta hi va haver un 61% a favor. Per tant, va ser una participació que, evidentment, allò que deia abans el Jordi, de si t'has de sentir teva aquesta Constitució o no, és molt diferent si hi ha un 90% que participa i s'obté per un 60%. I a la següent que passo és a la d'Islàndia. Hi ha una característica abans de passar a la d'Islàndia que m'hi entretindré una miqueta més, que és que aquestes 3 constitucions, Venezuela, Equador i Bolívia, totes 3 van fer una cosa que fa referència directa al que us he dit abans del poder constituent i el poder constituït. I això és el següent. A totes les constitucions europees, la de l'estat espanyol, però totes les europees i totes les del món, exceptuant aquestes, i ara quan us digui la d'Islàndia també, el poder constituït, el Parlament és poder constituït, qualsevol tribunal és poder constituït, un ajuntament, un alcalde, una alcaldessa és poder constituït, tots els poders fàctics que actuen en una democràcia són constituïts i emanen del poder constituent. Doncs bé, en totes les constitucions europees i totes les del món que jo sàpiga, excepte aquestes que us estic anomenant ara, el poder constituït segresta el poder constituent. I com el segresta? Perquè diu la Constitució, que és el que emana directament del poder constituent, només es podrà canviar si ho dic jo, si li dono permís jo. Aquests famosos 2/3, són 2/3 del Parlament espanyol, aquests famosos 2/3 que si no els tenim, doncs això no es pot tocar. El melón del 78, la llave de la Constitució, com li vulguis dir. Això és de facto un segrest
de la voluntat popular o del poder constituent, no hi ha de la voluntat, perquè la voluntat ja veurem quina és quan es pugui expressar. No és la voluntat, és el poder constituent, és a dir, la base de la democràcia, la mateixa base de la Constitució. Tu fas la Constitució dient que mana del poble i poses allà un articulet que diu i ara, aquests que manem del poble, si no li donem permís al poble, el poble ja no mou fitxa. M'explico amb això, Què van fer Venezuela, que va ser el primer? Van dir 15% de la ciutadania que demana que s'obri la Constitució i que es reformi la Constitució, hi ha d'haver, no diran, si 15% ho demana, hem de començar-ho a fer. No, si 15% ho demana, hi ha d'haver un referèndum per dir si la majoria ho volen fer o no. És obvi que si només hi ha un 15% que ho vol, de la població, si no estaríem aquí obrint la Constitució i hem vist com n'és d'important la Constitució, no? És la base de tota la nostra ordenació jurídica i el nostre pacte de convivència i el nostre pacte social. Això no ho podem estar obrint cada 2 anys, és obvi. Si tu dius un 15% de la població i hem de tornar a reformular les nostres bases de pacte social, això és una societat inviable. Però si un 15% ho vol, referèndum. I no cal que el president doni permís ni que convoqui el president, està convocant el referèndum de forma efectiva la ciutadania. I això és un exemple de democràcia participativa i des de baix, de reconeixement del poder popular. Hem parlat del poder jurídic, del poder executiu, del judicial, de l'executiu i del legislatiu. I el popular? No, clar, el popular és el que escull aquests, i un cop escollits que calli el popular. Tenim espai, tindrem espai en aquest país per un poder popular actiu i real quan fem aquest pas cap a una república catalana del 99%, doncs si no ens espavilem em penso que no el tindrem. Això és com el missatge de fons, però ja el diré després. Bé, això, tots, el 15% és el que diu la Constitució de Venezuela, que us he explicat a grans trets com es va fer, 15%. Referèndum sobre si s'ha de fer o no una assemblea constituent i si la majoria ho vol, assemblea constituent, perquè vol dir que hi ha una majoria que veu que hi ha algun tema de fons que s'ha de tractar. La Constitució d'Equador, que és la que ve després, igualment reconeix, perquè un cop algú formula això, és molt difícil de tancar-ho això, un cop t'ho expliquen dius, escolta, això jo ho vull a la meva Constitució. Els d'Equador també ho reconeixen, però així com els de Venezuela diuen que és un 15%, els d'Equador diuen un 20%, i després els de Bolívia, els d'Equador diuen un 12% i els de Bolívia diuen un 20%. 15, un 12, un 20. Bé, podem discutir si ha de ser un 15, ha de ser un 12, ha de ser un 20%, però el que no podem discutir, em sembla a mi, si volem que la paraula democràcia segueixi tenint sentit, és que hi ha d'haver aquesta possibilitat que no des del Parlament ni des de la presidència del govern, sinó des del poble es pugui obrir o es pugui mandatar la necessitat de fer un referèndum i, si la majoria ho vol, que es pugui revisar i obrir una assemblea constituent. Passo a la d'Islàndia. La d'Islàndia va ser aprovada el 2012. A Islàndia hi ha 300.000 persones, parlàvem de 40 milions, de 30 milions, de 15, ara canviem de dimensió, parlem d'un país que té 300.000 habitants, una mica més, però poso números rodons. I van escollir, així com els altres n'escollien 130 o 115 o 200 i pico, van escollir 25 persones. Per la seva assemblea constituent eren 25 persones i van dir, ells també, deixeu-m'ho dir perquè això és molt important i per aplicar-ho al cas català també, en tots aquests 4 casos són casos on hi ha hagut una commoció social, que això nosaltres també ho tenim, un moviment social, però hi ha hagut una cosa que nosaltres no la tenim, que és, en aquests 4 països que us he explicat, hi ha hagut unes eleccions que han portat al poder uns partits d'esquerres, uns partits diferents dels que havien manat fins ara aleshores, uns partits que ara en diríem forces emergents, uns partits diferents que representaven una saba nova i una cosa diferent i han tirat endavant aquest procés. En aquest país ara hem començat un procés en el qual tenim tot aquest impuls des de baix per fer-ho, però aquestes eleccions han deixat de nou el poder en mans de... És una coalició, és diferent en aquest sentit de ser una coalició, però si comptem el govern actual de la Generalitat, hi ha una majoria per Convergència Democràtica. Hi ha dels 13
consellers, n'hi ha 7 de Convergència més el president, que són 8. Això és important tenir-ho en compte, perquè si aquesta vigilància en tots aquests casos, vaja, en tots els casos és important fer-la, perquè que un es posi etiqueta de dretes o d'esquerres tampoc protegeix la cosa popular, com hem vist en molts exemples. Però sí que és veritat que aquí hi ha uns perills determinats quan accedeix una força nova que no hi havia estat mai en el poder, i això s'ha de vetllar i s'ha de vigilar, òbviament, i n'hi ha uns altres, si la que es manté en el poder és una que fa molt temps que hi porta, perquè hi ha uns recursos, no sé, m'estic explicant amb això? Doncs, a Islàndia què va passar? També hi va haver, com sabeu, allò de la Troika, la Troika els va dir heu d'aplicar l'austeritat, els islandesos, el govern d'Islàndia, igual que el govern de l'estat espanyol, que el de Grècia, que en el seu moment, que el d'Itàlia, que el de Portugal, van dir a la població, ho sentim molt, no ho voldríem fer això, però no hi ha alternativa, els hi van dir igual, i els islandesos, en lloc de fer el que vam fer aquí, que va ser dir, doncs ho acceptem, si no ho vam dir verbal, ho vam dir perquè no ens vam mobilitzar, allà van dir que no. I van dir que no, i van derrocar el govern, i van posar uns banquers a la presó, que després ja han sortit tots, i van fer caure un govern que ara torna a estar manant, però després us explico com ha anat això. Però ho van fer, i és en aquest context que van, diríem, decidir fer aquesta assemblea constituent. 25 persones, i com les van triar? Us he explicat lo de Bolívia, era un 2%, no? Necessitaven un 2%, que per cert a Bolívia un 2% de la població, que us he dit que eren 30 milions, vol dir 100.000 vots, més o menys, un 2% del vot, més o menys 100.000 firmes necessitaves recollir per ser elegible a l'Assemblea Constituent, Déu-n'hi-do, 100.000 firmes. Quantes firmes necessitaven a Islàndia? 30. O sigui, els teus parents, només que els teus parents et donessin, bueno, tots són una mica parents a Islàndia, només que els teus parents et donessin suport i ja t'hi podies presentar. Després us explicaré una cosa de la Katrín Oddsdóttir, que és una membre d'aquesta assemblea constituent, amb la qual he estat conversant aquests dies últims perquè, ja us ho dic ara, ella ha acceptat venir aquí a Catalunya i fer un acte que també organitzarem des d'aquí la comissió del procés constituent per poder fer un acte amb ella, i que ara jo això que us explicaré d'Islàndia, puguem fer un acte on li pugueu preguntar amb ella directament com va anar això. Però ella va ser una d'aquestes 25 que es va ser escollida d'aquesta manera, doncs directament amb 30 vots va ser elegible, i després la va escollir tota la població. El que passa que si mireu els números amb què van ser escollits aquests membres a Islàndia, un va tenir 500 vots, l'altre 1.000, l'altre perquè hi havia 500 candidats. M'he explicat amb això? O sigui, si ho fas molt fàcil, dius visca, com més fàcil, més democràtic. I per què no deixem que es presenti tothom? Molt bé, tindràs una llista d'elegibles de 5.000 persones. I quin sentit té això, que tu tinguis una llista així i votis? És el millor això? Ella ja us ho explicarà el dia que vingui, però diu això és una de les coses que no vam fer prou bé. Això s'ha de pensar una mica millor. És això de Bolívia que diu un 2% dels vots vàlids emesos a l'última, potser és un criteri adequat. Aquí a Catalunya això voldria dir que hauries de recollir com unes 50.000 firmes per una persona que es pogués presentar. Potser és un criteri que va bé, però això només és orientatiu, però perquè veieu quantes n'hi ha de coses que algú les ha de pensar i s'ha de decidir com es fan, i aquí hem d'afegir, si és que aquí hi ha assemblea constituent, perquè aquí estem amb una cosa peculiar, no?, de com ho fem. Va passar a Islàndia que diríem, tal com va sortir d'aquesta votació, les 25 persones, 15 eren barons i 10 eren dones. Però ells havien previst això i havien dit hi ha d'haver una quota, ells ho van fer així, una quota de 40% per les dones. Perquè hi ha una realitat social i volien compensar això i que no sortís una assemblea constituent tota de barons amb un 90% de barons. No els hi va caler aplicar la quota perquè ja va sortir directament de les urnes una proporció que és aquesta de 15-10. Un cop van fer això, de fet les eleccions es van produir el novembre del 2010 i després aquestes eleccions al cap de 2 mesos es van impugnar pel Tribunal Superior de Justícia, al febrer, perquè aquestes eleccions havien donat el poder de fer una Constitució a 25 persones que s'havien escollit entre la gent normal, perquè només calia que et votessin 30 persones. O sigui, això, la resposta del seu poder judicial, que és un poder judicial que estava en unes circumstàncies de connivència amb els altres poders i que això de la ruptura li podia fer por, va ser, van utilitzar uns recursos tècnics, van dir que si els, per exemple, però per no allargar-me molt ara que ja pateixo perquè hauré de córrer, que on havien hagut de posar els noms a l'hora d'anar a votar, les cortinetes no tancaven bé. I llavors és veritat que això és una cosa que la seva reglament deia, i a tots els reglaments, perquè han de ser perquè no et puguin veure i que sigui secret, he dit abans jo que era una... Però clar,
Això era un dels motius, i tot eren motius així tècnics, que els sobres no s'havien tancat bé, que no s'havien doblegat, que això ho van fer, però ho van impugnar, això és una realitat. I llavors què va passar? Perquè si està impugnat, tota aquesta garantia legal que tu tens quan fas tot això i que és tan important, doncs aquí l'has perduda. Llavors va ser el Parlament que va dir, com que era aquest Parlament constituït després d'unes eleccions, que ja estava d'acord en fer això perquè són els que ho havien impulsat, el Parlament va dir, molt bé, doncs nosaltres legitimem aquests resultats, perquè el Parlament sí que estava escollit amb tots els ets i uts. I van posar sota l'empara del Parlament a l'Assemblea Constituent, això és una aberració. Torna a ser un poder constituït que de sobte queda per sobre del que en aquest cas estava manant més directament del poble. Doncs el preu que han pagat d'això és que, com que aquest procés no es va accelerar amb prou rapidesa, hi va haver unes noves eleccions que va guanyar-les altra vegada aquell partit que havien tret quan la cosa de la Troika, i aquesta nova Constitució que la van fer i que va ser votada i que va ser referendada popularment, la Constitució d'Islàndia, encara no s'ha aplicat. Perquè la tenen al Parlament allà guardadeta i diuen que sí, que ja la posaran en marxa, però que de moment, doncs, això, que sí, que ja, que demà, no? És el cas. Ella ja us explicarà, si fem aquest acte i pot venir, que de fet aquests grups que ho van promoure tot això estan molt esperançats perquè, tot i que ara està governant la dreta a Islàndia, té les quotes de popularitat més baixes de tota la història. I estan convençuts que ara quan hi torni a haver eleccions ja es veu venir que tornarà a guanyar aquestes forces emergents o diferents i que llavors sí podran activar aquesta Constitució. I ja molt ràpid, per donar temps a l'olor del debat, sí que hi havia, però els faré així de forma indicativa, hi havia 8 punts, que a mi em sembla, de fet són 10, però 8 més 2, punts de la Constitució d'Islàndia que em semblava també molt important dir-vos perquè concreten una mica i s'assemblen moltes coses que tu has dit abans, Jordi, però no són genèriques, és en aquest cas concret d'Islàndia. El primer, que es van carregar directament que aquesta Constitució, perquè ells de fet no es van posar a fer una Constitució nova, tot i que ara li diuen la nova Constitució, però era com una reforma de la Constitució, però és una reforma radical. I aquesta reforma els havien encarregat directament, el Parlament va encarregar en aquesta Assemblea Constituent, però si obres l'Assemblea Constituent ha de decidir de tot el que li sembli, perquè és sobirana. Però tenia com un encàrrec inicial amb 8 punts que havien d'estudiar particularment. I el primer era el fonament de la Constitució i els seus principis fonamentals. Aquí han introduït a la Constitució islandesa, que no hi era abans, una cosa que també està en la de Venezuela i que també està a la de Bolívia i està en la d'Equador, però no hi és, per exemple, en la Constitució que va fer el Santi Vidal aquí a Catalunya. Que aquesta, com sabeu, és una Constitució que ell mateix, en un acte de fa un any, va dir que la posava en diàleg amb 2 altres propostes de Constitució que havien escrit els juristes per la independència, els enginyers per la independència, i que ara fa poc es va presentar aquesta prèvia d'una cosa que a Catalunya s'ha estat fent durant aquest any, que són un grup petit, això són 20 persones que ho han fet, però el que hem fet és intentar fer una proposta de Constitució que, diríem, serveixi això només com a proposta i que és un diàleg entre aquestes 3 iniciatives. Doncs bé, en aquesta, encara no l'han publicada, jo no sé què hi haurà en aquest apartat, però la del Santi Vidal i les altres que han servit de base per aquest treball que s'està fent ara les podeu consultar a l'internet. I si mireu, en el preàmbul i sobretot en aquests principis de dret es parla de garantir els drets de tots els que abans ha dit el Jordi. La Constitució del Santi Vidal a Catalunya parlava de garantir els drets individuals només, que això són les constitucions liberals burgeses, que són uns drets fonamentals de garantir, però no diu res d'aquesta noció que ara s'ha anat posant de moda, que és el bé comú. D'aquesta noció que quan vivim junts. Si vivim junts, alguna cosa s'ha de poder dir en aquests fonaments de la Constitució que aquí no estem legislant per individus atomitzats i separats, que estem legislant per una societat. Això és una cosa molt important i molt delicada perquè tu no vols legislar perquè el col·lectiu ofegui l'individu, això és obvi, però està clar que aquesta, per exemple, possibilitat que la propietat privada no sigui una propietat privada absoluta, entesa com a absoluta, sinó una propietat privada que tingui una, diríem, una responsabilitat social. Bueno, això potser queda bé dit de paraula, però clar, això s'ha de pensar i s'ha de posar bé i s'ha de detallar bé. Doncs aquesta Constitució d'Islàndia això ho fa. Un segon punt era l'organització i els límits del poder legislatiu i de l'executiu, que abans també n'han dit, pot el president ser reelegit per quants mandats, quins límits li posem en aquest legislatiu i en aquest executiu.
I el més important d'aquests límits, que abans n'ha parlat el Jordi i la d'Islàndia ho té, és el que se'n diu el referèndum de vet. I això vol dir, el Parlament fa una llei, i també ens ha dit el Jordi abans que a Suïssa ho tenen això, no? El Parlament fa una llei i la població, si hi ha un 15% de la població que s'organitza per dir aquesta llei no ens sembla bé, si hi ha un 15% i es recullen les firmes d'aquestes persones, aquesta llei no passa. Aquesta llei està revocada oficialment i aquesta llei ha de tornar al Parlament per tornar a ser, diríem, discutida en el Parlament. Però no és només això el que permet la Constitució islandesa i com hem vist abans també la de Suïssa, que és que això es diria el dret de vet, el referèndum de vet, però també hi ha evidentment la iniciativa legislativa popular, que és diferent, perquè si no només tens dret a vet, esperar què fa el Parlament per dir no, també has de tenir la cosa propositiva i això es diu la ILP, que podeu dir, bueno, menys mal, aquesta sí que la tenim, com la tenim aquí, i els que heu treballat amb els transgènics, per exemple, és un dels exemples que, doncs, bueno, amb totes les ILPs, és veritat que la tenim, però la ILP que tenim legislada en aquest país no és vinculant, ni tan sols obliga el Parlament a discutir-la. Arriba la ILP al Parlament, per això les paraules, és allò que dèiem, em dones la paraula, però si no sabem els detalls, doncs la paraula ens enreda més que altra cosa. La ILP arriba al Parlament i el Parlament decideix si li vol fer cas o no. És així, de brutal com ho tenim. Bueno, doncs això que estic parlant d'Islàndia no és això, sinó que si la ILP arriba al Parlament, el Parlament està obligat a tractar-la. I si allò que tracta surt una llei que en aquest 15% que es necessita perquè arribi al Parlament no li agrada, estan obligats a tornar-ho a tractar. O sigui que veieu com a l'exemple aquest. Ara pateixo, per això, Mònica, faig molt ràpid els 4 punts, només els anomeno, perquè que és... Bueno, doncs com que farem més actes, si voleu ho deixem aquí i ja diguéssim, com que així vindreu al següent acte que fem i diré els 4 punts que quedaven. Però un és el de l'exèrcit, només deixeu-me dir això, perquè és que he estat fent aquí la comparació de la Constitució de Venezuela, la d'Islàndia i la del Santi Vidal, després ja faré les altres a mesura que... Per exemple, amb el tema d'exèrcit, aquí tant la d'Islàndia, bueno, la de Venezuela és militaritzada, diguéssim, en aquest sentit, la d'Islàndia no, sense exèrcit, la d'aquí, la del Santi Vidal, era amb exèrcit. Però ara ja ens van avisar aquests que han fet la refosa de 3 constitucions que han canviat aquest aspecte i això és molt important. Però si no, la primera era amb exèrcit català. Per tant, aquí, per això que no estic parlant de coses de fora, sinó d'aquí, com es fa això i quines decisions i en mans de qui queda, doncs podem anar cap a una direcció o cap a l'altra. I l'altre, doncs a la propera xerrada que organitzem, acabo amb els altres punts i gràcies.